Rosalia podria ser nova sòcia del Centre d'Esports Manresa. Almenys, aquesta és la voluntat del Club Manresà. I és que aquesta entitat esportiva de la capital del Bages ha publicat un missatge al seu compte de Twitter demanant a la cantant de Sant Esteve Sarrovires que es faci sòcia del club. El protagonista del vídeo on es fa aquesta petició a Rosalia és el davanter del centre d'esports, Noah Bafoe. Rosalia, ¿por qué no te haces socia de Manresa? Sense vertigen. El Centre d'Esports Manresa es troba immers en la captació de socis de cara a la propera temporada 2022-2023, en una campanya que porta per títol Sense vertigen. Malgrat l'ascens, el club manresà ha decidit congelar els preus de les quotes dels abonats la propera temporada. Les persones que estiguin interessades a fer-se socis del Manresa han d'adreçar-se a les oficines de l'estadi del Congost, de dilluns a divendres entre 6:15 de la tarda i 9:15 del vespre. A més, l'entitat ja ha habilitat un servei per fer la preinscripció com a nou associat online.